Joder, soy que el frente, tio. Bon dia, audiència. Us preguntareu per què estem aquí gravant avui a dins d'una Pokéball, amb l'eco i tot. Resulta que el Dani té un micròfon, però l'ha apuntat a classes de gimnàstica. A fer el triple salt mortal s'ha mort. Així que de moment fem servir l'auxiliar. Què diu del nostre micròfon auxiliar? Normalment l'utilitzem per altres coses, però avui l'utilitzem per No això. tornarem a repetir perquè les fem servir, no? És que és la tercera toma i jo crec que ja he fet prou la broma, saps? Presa. Benvinguts a audio.png. Escric com a paraula punt, no el símbol punt. P-U-N-T. Que sí. Som l'Àlex i el Dani. Això és un podcast de notícies recents. Semi-recents, rotllo de l'últim mig mes, tampoc ens escanyem. Però seriós, Això és un podcast seriós. Sí, home, sí, seguim les notícies arran d'informació i no ens distraiem mai. Així, així. Dit això, gaudiu d'unes 2 o 3 notícies d'actualitat i de 2 gamarossos trobant-li gràcia. Doncs mira, Daniel, avui no podré anar al Liceu. Avui per què? Però si estrenaven l'òpera de Fuente Ovejuna. Pues res, tu, ha vingut Pedro Sánchez i com ja és de costum me l'ha liat. Però això no era la figura geomètrica aquella? Poliedro, perdona. El Poliedro Sánchez. El Poliedro Sánchez, ei. Mems noves, hem de reciclar-les. Nois, de mem en mem i tiro perquè em toca. Però per què? Llavors què? Va fer una representació i no t'agrada com actua? Ojalà. Bueno, sí i no. T'agrada com actua? M'agrada com actua, no sé si m'agrada la representació i no sé si els agrada les persones que s'han presentat davant del Liceu a queixar-se. Bueno, aviam, si han pagat l'entrada perquè no s'hi poden agradar. No ho acabo d'entendre, això. Doncs mira, et seré així de simple. Mira, et llegiré el titular. Las puertas del Liceu blindadas por los Mossos ante 300 concentrados. Lo primer que m'ha sortit del cap quan dius blindades pels Mossos és que els Mossos s'han ficat fent castellers davant de la porta. Això em semblaria brutal. Però no, és més trist que això. Jo crec que... Han fotut 2 furgones blindades i han dit blindau. Dues furgones. Dues. A mi m'encanta... amb una no n'hi ha prou. A mi m'encanta... O sigui, tota la notícia és fantàstica. Perdó que t'he dit allà, perquè és que m'acabo d'imaginar que només amb una furgoneta fas el joc de l'aranya, saps? Vull dir, els indepes passen d'una banda a l'altra i amb la furgoneta vas atropellant pel mig. Exacte, però no pots amb tots. Perdona, continua. Hòstia, t'imagines si van passar? No, o sigui, la notícia és perfecta. Primer el número, 300 concentrats. Aviam. Ojo al dato. Ja no són bastants. Sí, no, clar, no són molts. No és la Pepita, la Conxita i en Joan, no, des de luego. Exacte. Són més. Vale. No? I 2, el concepte de blindar una porta fotent-li un furgó blindat davant. Que sí, però no crec que sigui l'expressió correcta. No acabo d'entendre, aviam, si aquests manifestants són rotllo pro-indepes, pro-catalanistes i tal, no sé si voldrien bombardejar el Liceu, assetjar el Liceu. És una figura catalana, no sé, No, el que diu la notícia és que els 300 concentrats han tirat un petardo. Un petardo. I la Guàrdia Civil ha decidit... Guàrdia Civil, ja no estem parlant dels Mossos, ara estem parlant de la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil ha dit prou. Ha dit prou i ha tirat 2 granades de fum... Collons! En els concentrats. Mateixa cosa, Una sabeta... Te la tolero. No Guàrdia Civil, perdó, la Guàrdia Urbana. Sempre en lío. Molt més tranquil. L'Urbana? Sí. L'Urbana té bombes de fum? Un par de botes de humo. Botes de humo en tenen bombes de fum. Segur que no vols dir la civil? Bueno, és igual, da igual. No. Protestan contra un acte en la puerta, han tirado un petardo y les han devuelto un par de botes de humo. Joder, no, o sigui, no aparcaré mai més en doble fila. Si tenen aquest armament. Bueno, sigui com sigui, es veu que ha vingut Pedro Sánchez. Enganxa. S'ha fotut a dintre amb alguns parlamentaris catalans i alguns altres polítics. Però rotllo... Havia d'estar allà, has dit s'ha fotut a dintre, rotllo, ha ocupat el Liceu? Sí, i s'han anat a queixar els veïns i els han dit, mira, senyors, què és Pedro Sánchez? No podeu queixar-vos. Exacte, si jo voldria, però és que és el preci, saps? És el preci, ho hem de fer. Hem de blindar les portes del Liceu amb les furgones. Aviam, què ha dit el senyor aquest? Perquè imagino que anava a donar un discurset. Bàsicament anava a parlar dels indults dels presos polítics. Que ja els tenim indultats. No els tenim indultats, oi que no? No. Bàsicament, Pedro Sánchez s'ha presentat al govern per dir les següents paraules. Perdona, no dic tenim perquè jo sigui part dels presos polítics, ni que els doni suport ni res, Continua. No, tot això des de la política més gran. Jo, tota aquesta notícia, Daniel, tu saps que jo no soc una persona... Jo soc una persona política, ja ho he dit abans, ho te seguiré dient. Jo tot això ho porto perquè em fa molta gràcia, tot això. Portem
Què portem ja? 4 setmanes, 3 setmanes parlant sobre això? Ja és una saga. Ja és la nissaga de poder. Sí, el arco de Sánchez. El arco de Sánchez. Com hi ha la saga d'en Freezer, és el mateix. Després de 3-4 setmanes, aquest bon home, i rebre crítiques i tal, aquest bon home ha dit, calla, tinc una idea, em presentaré a Catalunya, a Barcelona, al Liceu, amb la gent que m'estima. Exacte. Con los españoles. I deixaré anar aquesta frase que segur que els agradarà. Aviam. Mañana, pensando en el espíritu constitucional de la concordia... Qui? No sé, Daniel. Yo tal com raja, propondré al Consejo de Ministros conceder el indulto de los 9 condenados en el juicio del procés, que están en la prisión. Propondré. Mira, no faré. En estas 4 semanas he pensado y he hecho, ¿qué coño? Voy a proponerlos. Perquè sóc el president, collons. Què puc fer si no puc començar a proposar coses a la cambra de ministres? És o sigui, fabulós. Realment... Però quina bajanada és aquesta? És fantàstic. No, perdona, normal que només hi hagi 300 persones concentrades, perquè tothom sap que això no vol dir res. Bueno, però aquestes 300 persones s'han cabrejat, han anat allà, han començat a cridar que no, que llibertat hi ha... Home, estaria bé. I han tirat el petardo, i clar, El petardo. quan tires un petardo, Clar. amb vigílies de Sant Joan, ojo al dato, Clar, la Guàrdia Civil els prefereix bonics. Home, Més que petardos. tira'm una font, Ei. no em tiris un trueno. Arranquen la canaletes. Ah, no, una font de petard. Ah, no, collons, no, hòstia. Aviam, que no està tan lluny. Bueno, aviam. Per portar-la entre 300 està més o menys. No, al·lucinant. I només ha vingut a dir això. No ha dit cap altra declaració ni res... O sigui, Bueno, ha vingut a dir això Oh, i ha vingut a dir que Espanya està en castellà perquè no sóc jo. És l'idioma de l'imperi. Exacto. España está ante un momento crucial similar al que afrontó durante la transición. Què? Jo, Daniel, no sé molt de història, però Bueno. dir que estàs en un moment crucial similar al que afrontó durante la transición no és posicionar-te en una posició una mica perillosa des d'un punt de vista espanyol i català? Només una pregunta ràpida vers això. Qui és el cap d'estat ara mateix i qui ho era abans de la transició? Perquè hi ha una equiparació, Pedro Sánchez dictador, que no cau de... que potser no li ha sortit gaire bé. No, o Pedro Sánchez rei. Ah, Pedro Sánchez cop d'estat. Se'n va al Liceu perquè es pensava que era la Generalitat. T'imagines? Collons, no hi ha ningú aquí. Què collons ha passat? Catalans tot ganduls. Me l'heu canviat de banda, tio. Saps que jo ho he buscat al Google? Que estava a la Rambla. Ah, no, l'altra banda de la Rambla. Ai, senyor. Ai, no. Però, aviam. Clar, era tirar a l'esquerra, no a la dreta. Ostres, sempre em lio. m'he girat amb el Google, els he fet allò de rotar. Hòstia, fotem Puente Oljuna, saps? Se sienten coño i tu te surt de Puente Oljuna. Hòstia, puta aquesta cosa. Jo venia a fer teatre. I a La més, cosa com, saps? Hòstia, puta la que ens han liat. I a més és que és això. Vull dir, tu depenent d'on preguntis com va anar la transició, et diuen diferents coses. Aquí, per lo general, en Catalunya, et dirien, bueno, és menys pitjor que el que teníem abans. Que sí, és una millora. No, però bueno... Bueno, aviam. A mi m'agrada el plantejament, perquè, clar, això vol dir que des del punt de vista d'altres regions d'Espanya, la transició és guai. Hòstia. Que no està malament, vull dir... No... És el final de sèrie, saps? És quan s'acaba el manga. Exacte, és a l'arc, al final d'arc. Exacte. Ara ja estem al tercer arc, que és Pedro Sánchez. Ah, no, ja em pensava que aquesta Espanya ara ja és un spin-off. Saps què vull dir? És el Boruto de Naruto. és a l'Aquí no hi quien viva. No, i com es diuen? A la següent. Aquí no hi quien viva i després van fer la... Hòstia, ni idea. Hòstia puta, Jo tio, que que no- una estava a Telecinco i l'altra a Antena 3, tio. Jo només consumeixo- La que s'avecina. Ah, que eren dues coses diferents! Clar, Vale, van fotre vale. l'espin-off, però no li podien ficar el mateix nom perquè, clar, tenia els drets, crec que era Telecinco, Vale, o al revés, o Antena 3, i clar, van canviar el nom. Doncs el mateix. És Aquí no hi quien viva i ara estem a la que s'avecina. Et diré una cosa, aquestes sèries no me les he mirat mai, segur que són molt divertides, però cada cop que em mirava un episodi d'aquests dic, és que és com massa real, saps? Vull dir, la gent potser anava a fer comèdia, els guionistes, però jo ho deia, dic, no sé, és que és el meu barri, saps què vull dir? No em fa gràcia, és una cosa. Jo he de dir, si estem a la que s'avecina estic content perquè vol dir que tenim el López com a un dels protagonistes de la sèrie. Pobret, va sobreviure al Covid, però el va passar i va estar bastant xungo, Què dius? Sí, ara ja ha tornat a estar una miqueta escanyolit i tot, Hòstia, des de fa uns mesos. S'ha recuperat, per sort. pues Sí, me n'alegro molt. home, pues sí, perquè és un actoràs i la veritat és que padre se l'aprecia. Sí. Doncs això, gràcies Pedro Sánchez per tornar-nos al López i crec... I res, següent temporada Plats Bruts, nois. Tara, ta, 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 tara.
2 minuts, entremés, ja, fot-li! Ostres puta, felicitats a haver sobreviscut fins avui al solstici d'estiu. Què dius, ja? Exacte. Hòstia puta, que jo m'he deixat la maleta al d'hivern encara. Calor, xafogó, alcohol, petards... Quina nit és? La de Sant Joan. Piu, pa, pa! Però no exactament la nit de Sant Joan a tot arreu. Es veu que això de tirar petards i de saltar una puta foguera no és molt catòlic. No surt el Nou... Què dius? No surt el Nou Testament. O sigui, el papa no ho fa normalment. Tampoc ho puc desmentir. No li he anat a preguntar. Però, bàsicament, el que et puc dir és que l'origen d'això és, evidentment, una festa pagana. Una festa pagana que també es feia pel solstici, anomenada Kupala. Hòstia. No sap ben bé d'on surt el nom. No saps ben bé d'on surt el nom de Kupala? No. Vaja, Tens idees, no? tinc idees. No les diràs, Caro? Va, digue-les. No sé, estic molt a Kupala, directament. Ah, vale. Així que... Em pensava que anaves a dir com el cotxe, el Seat Kupala. En fi, Oh. però... Has agafat la teva Kupala? Festes paganes eslàviques de l'est d'Europa, sobretot s'esmenta Ucraïna com a l'origen, i bàsicament és una manera de saltar per sobre el foc, com purificar-te, etc. No, saltar per sobre el foc purifica qualsevol, Qualsevol. Motius també de renaixement, de fertilitat, etc. I va venir aquí a Catalunya, no ho sé, no sé com ho va fer, no he buscat tant. El Tito Allaganès va anar cap allà i... Allaganès. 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 Però un nom típic català. És el llac d'Escòcia. Exacte. El Allaganès. Es porta el Kupala. De fet, alguns llocs encara es diu Ivan Kupala, Kupala de la tradició del dia pagà, Correcte. Ivan perquè és el nom ucraïnès de Joan, Sant Joan, Joan Baptista. Pues Ivan em sona molt més radical que Joan, Ivan, Joan. Ivan. Bueno, més o menys sona, la veritat. Pues això, si Joan. que gaudiu del vostre Kupala, no passeu per focs, o sí. Vull dir, jo no ho recomanaré, tampoc us diré que no ho feu. Jovan. Hola, Yuka! Has vingut a visitar-me, Jovan? Que gaudiu amb les notícies. Kupala. Ai, que bé que sent el canvi climàtic, Que bé. Hòstia puta, no m'esperava que t'inici per res. Amb la calor, amb la xafogó... Els polos despens, els Exacte. pingüinos morint. Mira, que els petin els ossos polars. Si l'un os polar et veu a tu, ja estàs mort. Perquè no pots córrer més ràpid que aquest. Matem-los abans. Exacte! Gràcies canvi climàtic. Però hi ha imbècils que creuen que no estan bé i que s'haurien d'apostar per coses com energies renovables. Oh, què dius. Clar, i es gasten tota una colla de materials en plaques solars i coses d'així. I diuen, no, és que estarà bé pel sol. Però aviam. I no us li fa fàstic utilitzar energia que ja ha sigut utilitzada? Exacte, el sol ja ha passat. Ja està. Porta 8 minuts viatjant perquè arribi aquí. Ja està gastat de l'espai. Ja no està de modé. Ara el que es porta és la biomassa, el carbó un altre cop. Joder, la Gràcies a nuclear, per favor. Nuclear. Amb aquest verd tan elegant. No passa mai de moda. No passa mai de moda. Des dels 60 crec la nuclear. I què és un parell d'explosions i contaminacions radioactives? Hòstia, anava a bordejar-ho No. per no entrar-hi, però no, està bé. Directe. Aviam, escolta, la nuclear em sembla bé, però... No, directe al bolet, sí. Encara no hi ha hagut cap Hulk. El Hulk hauria sigut de Chernobyl. Ho sento. Vull dir, la quantitat de possibilitats de que Estic sortís fent un creus Hulk. amb les mans. Però és que és veritat. És la nostra indicació de... A nivell estadístic, en fi, tot això ve que a Sallent del Bages instal·len la planta fotovoltaica sobre coberta industrial més gran de Catalunya. És a dir, que hi ha una fàbrica i l'han fotut tot el terrat de plaques solars i és la més gran de tota Catalunya. La taula de l'empresa Top Cable, que fa cables elèctrics, li ha instal·lat l'empresa Sud Renovables. És a dir, que més o menys es porten. Saps què vull dir? Una miqueta cosins germans. Som bé fijos. Clar, jo t'instal·lo la planta i tu em dones cable, no? 4.000 plaques que faran com 2 gigawatts per hora a l'any. Placa, tio. Tindrem energia sobrant per totes bandes amb això. Bueno, aviam, clar, aquesta és l'altra cosa. L'energia és per Top Cable. És per l'empresa privada que fa cables elèctrics. Està feo. Que, clar, i a més la notícia em diu equival més o menys al consum de gairebé 700 llars. Dius, vale, però no el faràs servir per això, el faràs servir per fer cables. Cables top. Bueno, no, tècnicament, aviam, l'energia no es pot dirigir com tu la vols. Així que tècnicament aquesta energia ells no poden decidir on van. Sí que seran pagats per la extra energia produïda, vale. però com que la línia
de comunicació elèctrica és la mateixa per tots, entren com per així dir-ho, en termes informàtics, entra tot dintre un mateix servidor i després es reparteix. M'agrada perquè... Per tant, s'ajunta tot. M'encanta, Escade, perquè tu saps de llum, electricitat i tot això i m'ho dones en termes que jo, un informàtic de pacotilla, entenc. Però no és possible que aquestes plaques solars deixin connectades a la mateixa fàbrica, desconnectada de qualsevol xarxa... Vale, plaques solars, vale, nois? Entra el sol, genera energia. L'energia, en primera instància, és donada a la indústria que tingui aquestes plaques o a l'edifici que tingui aquestes plaques i sempre hi ha, o normalment hi ha energia sobrant d'això. Vale. Aquesta energia sobrant pot ser ficada en una espècie de contenidor... Has fet el símbol, el símbol de contenidor. De la galleda, sí. Aquí deixo l'energia, saps? Exacte, en un generador... Sí. O pot ser reconduïda a la línia elèctrica. Si és reconduïda a la línia elèctrica els interessa més. Per què? Perquè els hi paguen. Vale. Superinteressant, realment no sabia que anava així, però l'energia es destinarà íntegrament a l'autoconsum i satisfarà bona part de les necessitats energètiques de la planta. Que jo ho he vist i dic, com a informe, una puta merda. Quanta part d'energia et satisfà? Bona. Això no ho pots posar. Prou. Suficient, exacte. Vull dir, una part? Quina part? Encendràs la rentadora o no encendràs la rentadora? Si encens la rentadora, et quadra. A més, aquesta instal·lació reduirà les emissions de CO2 de 1.400 tones cada any, el que significa que fins ara l'empresa estava generant 1.400 tones. Perdona que sigui pessimista, però és un tema preocupant per fer cables elèctrics, però en fi. Algú se preocupa per les emissions de CO2 perquè li estan a punt de fotre una hòstia. Exacte, però gràcies a l'empresa Sud Renovables, que jo no entenc per què es diuen Sud, si és que són de Vinyó, que està allà al Bages. T'anava a dir, potser són d'Andalusia, però no, si són del Bages... Mira, amb que siguin de Tarragona m'acontento, però no diguis Sud, digues centre. Però Sud del Bages, a lo millor. També et diré una cosa, no hi ha millor lloc que el puto Bages per instal·lar plaques solars, perquè si ja tenim dues coses és pla i calor. No tenim res més. Anem a l'ombra. Quina ombra? Exacte. Quina ombra? La de l'arbre s'ha torrat. És que es torren. Que no poden estar-ne... Que tots són caducs. Que no n'hi han de perennes perquè no poden. Res. Tot el Bages amb plaques solars a partir d'ara. Hòstia puta. Estaria de puta mare, S'estalviaria una pasta. Realment la cosa és aquesta. Em sembla que Catalunya està com per la cua d'energies renovables en tota Europa, alguna cosa així. O com a mínim les energies solars. Això, per enrere. Però té collons, sent del Mediterrani amb el solet que tenim... Tu diries, no? Tenim sol, tenim vent i és un no, estem per final. Sí, però és que ens agraden més els pantans, no sé què tenim. Ens va el rotllo, sí. Que tampoc tenim petroli. S'han escrit cançons sobre energies renovables? No, pues ja està. Mira, necessitem bars. Mira, ara mateix truco a Estesa i dic, mira, el teu àlbum de puta mare, però necessito plaques solars de Sallent. Vale? Et dic el títol i tu ja treu. Quan et vaig veure sota la llum renovable... No sé si això és... No sé, tio, jo ho he intentat. No sé, però bueno, està guai. Però això ho he sentit, això s'ha sentit d'alguna festa de Gràcia. Això és una mescla entre Sabina i el nano borratxo de Gràcia que no sap cantar. El que posen sempre... tenim algú va venir a cantar... Aquest, i tu, bueno, què li has de dir, tio? Exacte, ningú més s'ha atrevit, no? També diré que això diu una empresa que es dedica a instal·lar aquestes plaques fotovoltaiques. Vull dir que els percentatges me'ls crec, però tampoc hi ha cita a la notícia. Bueno, el percentatge que és muy bien. Clar, vull Quin dir... percentatge? Bon. Només... Un bon percentatge. Un bon percentatge. Només el 8% de l'energia consumida en prové. Això està citat a un comunicat de Sud Renovables. Han tret el 8,5, han tirat un dau. Han tirat un dau de 100 i segons el que surti, doncs ja està. En el 8 ha quedat una mica doblegat i han dit 8,5. Exacte, posa el 8,5, que sempre és molt maco, no? Que de fet em sembla que una de les històries és aquesta, és que el senyor Everest, de la muntanya de l'Everest, que la va descobrir, els nadius ja sabia que hi eren, però la va medir i va concloure que va fer com 8.848 metres o alguna cosa així. Però clavats. Li va fer tanta por que es pensessin que els ho havia inventat que hi va afegir 2 dècimes de centímetre més. Tot i que fossin falses. És com quan fots masses A's en el test, rotllo A, B, C, i vas ficant A's i dius, hi ha moltes A's, tio. Hi ha moltes A's! Naturalesa humana. Massa del mateix, no pot ser això, tio. Jo tinc professors que després em van dir que ho feien aposta per cabrejar. El pànic. M'encanta. En fi, profes del Bages... No és per això la cosa. Professors del Bages, ensenyeu als vostres alumnes que les renovables són importants als visquins d'aquí. Exacte. I segur que sereu patrocinats per Sud Renovables. No sé com de legal és això, però bueno, podeu intentar. T'imagines patrocinats a les classes? La samarreta dels professors. Jo també soc Sud Renovable.
Miquelot, sud renovable, professor de primària. No, però si teniu un moment, mireu-vos renovables, està molt bé. Hi ha moltes empreses, i cada cop més, que ofereixen instal·lació de plaques solars en els edificis, amb la qual si teniu bona relació amb els veïns, parleu amb ells i potser ho teniu. Per favor, feu-ho. M'estic desfent. Sisplau. Per favor. Sisplau. Mira, els ossos polars es toleren, la calor no. Exacte, feu-ho pel Dani. Feu-ho per mi. I ja parlarem amb sopa de cabra perquè faci algun Robustès, Ignacio. A mi m'estan començant a venir cotxes de bombers pel barri. És terrible. Què dius, en Sí, sèrio? perquè... I a més la sirena és molt més xunga, no? Sí, és més histriònica. Rotllo, exacte. T'estàs morint, cuidado, Clar, a l'ambulància hi ha vegades que, bueno, la persona ja no hi ha pressa. Però els bombers en general sempre n'hi ha, saps? El foc no s'apaga per si sol. Benvinguts al nostre entremès. Hòstia, estava gravant! On els somnis i les persones s'apaguen. Sort que he dit jo això i això no ho puc fer. Aquest és un entremès d'apreciació a les persones. Però que estem gravant. Sí, no, jo estic gravant per tu 30, 40, 50... Deixa de menjar-me pelotazos. Digue'm. No, res. Mira, anava a fer un entremès d'una altra cosa, però vinga, anem a apreciar les persones. Nois, noies, xiquets, xiquelles, xiquics. És el nou pronom. És el nou pronom. Sapigueu que us apreciem i us estimem a tots. Això és un entremès molt tirat, la veritat. És molt pandering, és molt dir, us estimo molt. Molt tirant-lo blanc. I com que us apreciem tant, us deixem aquí el link de les nostres samarretes de marxandatge. Hòstia, que bo! Compreu-les. Pues ara hem de treure samarretes de marxandatge segur. Hòstia, apreciació falsa, només per fer calés. Doncs ja està, aquest entremès era per dir-vos que siguis qui siguis, siguis com siguis, siguis el que siguis. Siguis el que siguis, tu pots. Hang in there, baby. Exacte, vinga Hitler, tu pots. És que clar. Sí, no ho he dit. Ho has dit. Me l'he jugat jo, Cultura, fama i poder. L'home més poderós del món va ser el rei dels pirates, en Buggy. Què collons? Hòstia, anava a fer Dragon Ball, tio. Estic molt fora d'aquestes merdes. Vale. Amb aquesta entrada de One Piece ja t'ho he dit tot. Vale. Anomena'm les diferències. Torna-hi, per favor. Cultura, fama i poder. Estem parlant de Dago i Dagom. No, encara no. Bueno, una miqueta. Oh! L'home més poderós del món va ser en rei dels pirates, en Buggy. Estem parlant de... Tu has vist One Piece? Cony! Volies que digués la sèrie? Pensava que era rotllo... No, digue'm quines coses han canviat de l'opening. Ni puta idea, tio. No has vist One Piece, tu? No, a veure, sí que l'he vist, però jo què sé. En Buggy... El Buggy no és el rei dels pirates. Qui era? En Gold No, home, no, qui era en Buggy? El pallasso. Aquí està, cultura, pallasso. No, i parlarem del Miguelito. En Miliki. Miliki, el pallasso. Miliki. No sé Miliki, el pallasso. Talarn s'afegeix a la segona temporada de Poble de Circ, Què collons és? que s'estrena aquest dissabte a Sort. En efecte, estem a la secció cultural regional catalana de Pallars Jussà, Hòstia, tio. que està per allà a Lleida, més o menys. M'has portat a un món que desconec. Jo crec que ha sigut una bona entrada. He fet cultura, he fet pallassos, ho he ficat una cosa friki... Jo més no puc... Però si està collonut. El meu costa no m'entén. Pots tornar a repetir de què va el tema? Talarn, que és un poble xicarró, Vale. de Pallars Jussà, s'afegeix a la segona temporada de Pobles de Circ, que s'estrena aquest dissabte a Sort. Però què és? Què és? T'explico. Un programa a TV3? No, és un programa, en general. El cicle, que és el cicle d'actuacions de circ, pels pobles de circ, és una de les mesures incloses en el Pla d'Impuls del Circ de la Generalitat. No sé si és un pla d'impuls del circ o un pla d'impuls al Circ de la Generalitat, una de les dues. No. I aquest any s'amplia a 100 municipis. Bàsicament, jo me n'he anat al puto diari de Pallars Digital, que sí que existeix, jo buscava coses petitores, regionals, i bàsicament, una colla de pobles han dit, mira, ens han donat una subvenció des de la Generalitat i hi ha circs que estan parats aquí al Pallars Jussà, que és on els aparquen, bàsicament. Cementiri de pallassos, ni diuen el Pallars. Per què no fer-los servir i fer un programa de cultura? M'imagino l'aire passant i sentir...
27 representacions i 6 tallers de circ. 6 tallers de circ. T'ensenyen a ser un circ. Home, a ser un pallasso. A ser un circ. Merda. 6 tallers de circ no són aquells que fan malabars amb cistells? La màgia del mimbre! En fi, 7 pobles d'arreu de Catalunya des de la primavera de finals d'any. Des de la primavera fins a finals d'any. No va dir, la primavera de finals d'any... Municipis de menys de 10.000 habitants de diferents comarques. Talarn i Sort. Quan comencis a parlar en llatí m'ho has d'avisar. Alcanarum, No pots fer aquests canvis. Santo Hilarum sacalmum Belluverum, Pratum de Lluçanèssums i Ull de Molinum. Nois, perquè no té la vareta a la mà, si no estaria corrent ja. Acabo de convocar una gossa, tu. Ui, la gossa està suada. Què li has fet? M'he fet una encantari de calor. Com ja es va fer durant el 2020... tots els espectacles seguiran la normativa que marca el Procicat. És la segona vegada! Bueno, tope, si els donen subvencions per fotre-li circ... Però què ensenyen a la gent a fer circ perquè hi hagi més gent que fa circ i puguin demanar més subvencions per fer circ? Exacte, això és una miqueta com quan fas una carrera que no té futur i et fas a professor. Ui, potser ho he dit també molt, això. El Circ de Soleil cobren bé. Ja, però és que és un, saps? I està a França. Bueno, no sé, és francès? Per el nom... Home, Circ de Soleil, com sigui veneçolà, doncs ho flipo una mica. Circ de Soleil, Màlaga. Màlaga. Sí, però bàsicament faran uns quants tallers, però sobretot són les representacions, que diuen que un 20% seran representacions de circ adultes, no només pels petits, sinó també per grans. No sé com ho faran. Pensava que anaves a dir pornogràfiques. Jo, el primer que he pensat és pornogràfic, però és que fins i tot... Saps? Vull dir, amb els elefants... Fots el salt del lleó, saps? Amb el... Li fots a l'altre, al tio estirat, i la pava fot el salt a través de l'arc i... En flames. Bueno, la pava, el pavo... No, a l'arc en flames, no la pava. Bueno, total. Bueno. Però què serà si no? Vull dir, o sigui, si no és això, el segon que se m'acut és filosofia. Saps? Rotllo... Plató va dir un cop, saps? Espera. No sé com serà. Un moment, jo ara tinc una pregunta. Estem entrant en la retòrica d'insultar totes les professions? Perquè si és així m'hi apunto, eh? No, vull dir... Filosofia necessita una subvenció també? Va, anem a dir altres... No, el que em refereixo és que què pots fer que sigui adult, que no sigui apte per nens? Saps què vull dir? Una casa del terror. De més 18. Els pallassos es treuen la màscara i realment són zombis tots. No, i són pallassos, però menys xungos. Però sí, exacte, el maquillatge és més terrorífic, no? Exacte. En vez d'un somriure és una cara trista. Tu saps que hi van haver queixes de pallassos? Aviam. Va haver una recolecta de firmes, no sé on collons, de pallassos. De pallasso... Pallasso Jubirà! Pallasso Jussà! Per sol foble de circ! Continua. Uau! Acabo de fer una... Uau! Perdona, digues. No, això, va haver una recolecta de firmes perquè estaven farts de que es presentessin els pallassos com a assassins i tal en les pel·lícules de Hollywood, sí. Que deien que els estaven fent un pobre favor a la seva professió. Home, si fas por, tio. Ei, què tal? M'he pintat la cara i he canviat les meves proporcions facials perquè tingui una boca supergran i la cara blanca enllissada, de guix. Collonut. També et diré que els pallassos que he conegut jo són molt més recatats. Són una miqueta més, ja no fan tant maquillatge i són més aviat gent fent xistes. Bueno, tenen el nas aquest de pallasso i punto. Sí, de fet estic veient una imatge de la pallassa La Churri. CHURRY. Arriba aquest dissabte a Sol. Aquest dissabte que ja ha passat, no? Aquest dissabte passat. Hòstia puta, no n'encertem ni una. Seguim amb la tendència, nois. Aviam. Les notícies d'ahir avui. Nosaltres donem notícies a cosa passada. Si donéssim notícies de coses que han de passar... Tècnicament les donem a temps. Passa que vosaltres no les escolteu a temps. No, ni aquesta l'hem donat a temps. No passa res. Però el que vull dir és que si no estaríem endevinant el futur. Que aquí estaríem fent un podcast. Però el cicle del circ segueix. El poble del circ. El poble del circ. Segueix. Fins a finals d'any o alguna cosa així. 120 representacions. 120 espectacles de companyies de circ catalanes. Una quinzena de companyies. Sobretot per pobles xicarrons. Si teniu alguna atracció al tema i tema del circ, a mi sempre m'ha agradat, la veritat, personalment. Vull dir, no hi ha anat gaires cops, però sempre és una cosa que m'ha fet curiositat. El circ? Sí. Depèn, no està bé a vegades. Vull dir, és guai, Ha de ser guai fer circ. Fer-lo. Veure'l... Home, a veure... A tu et veig d'acròbata. La veritat, a tu et veig d'acròbata o de les persones aquelles que es pugen als vels super amunt? Això ma germana ho fa. Sí o què? Sí, ma germana fa teles. No, que no m'enconya. Vale, em pensava que estaves dient que estava fent teles a fabricar-les. Es diuen teles, collons. Vale. Pengen teles al sostre i puges. Entén-me. Em pensava que m'estaves dient mi germana fa això, fa teles, rotllo que està fent les teles. No. M'estaves fent la confusió, com a broma. Pues que guai, pues jo et veig d'acròbata, no sé. Tu què voldries fer si no? Domar llons? No.
A mi acròbata està bé, però a mi el de penjar el trapezi i tal, no, Ah, o sigui, acròbata a peu de carrer, saps? A peu de carrer. O sigui, no saltem gaire. Jo personalment vull ser de mestre de circ. Saps? Aquell que sempre només diu «Vinga, senyores i senyors, vinga aquí!» i quan inevitablement es cometi l'assassinat digui «No, senyores, no s'espantin, és tot de mentida». Tot correcte. Exacte. És sang falsa, mira. Has de tancar la gent a la tenda, és molt difícil, no hi ha portes sòlides, la gent pot arrencar-les. M'encantaria. Hòstia, que negre s'ha tornat tot, tio, que fosc. Bueno, per un assassinat a un circ que passi 120 representacions, una de 120. És un percentatge que això fots l'informe a la Generalitat i no et diuen res. Bueno, a veure, està clar que la que arribin a Manresa algú passarà. A Manresa, si no t'hem robat la carpa, ja considera't Preocupa't. Mira els elefants perquè potser no hi són. Ei, gràcies per escoltar Audio.png. Escrit com la paraula punt, no com el símbol punt. Que sí, que això ja ho hem dit. Podeu trobar-nos a Twitter i a Instagram, a @audio.png. P-U-N-T. Passeu-vos a deixar-nos un comentari. O a fer-nos escarni, o mofa, o el que vulgueu. Vale. I el Daniel m'ha dit que us digui que molta merda. No t'ho he dit precisament.